fotògraf pot aspirar a ser honest. I una manera de ser honest és revelar justament el dispositiu de manipulació, és a dir, ensenyar el truc. Molt bé, estem fent un truc, però no l'amaguem, el fem conscient. M'agradaria ensenyar treballs molt ràpidament d'autors que admiro que treballen en aquesta direcció. Un autor finlandès, Albert Lutzen, que crea un grup de treball composat per publicitaris, grafistes, fotògrafs, tipògrafs, etc. I crea una empresa inexistent que es diu Bomb Business, que es dedicarà a fer una paròdia crítica absolutament esperpèntica del capitalisme i de les multinacionals. Crea una empresa que es dedica a fer màquines disfuncionals, màquines que no serveixen per res. Però l'interessant del cas és que, com a bon artista, activista, no farà exposicions en galeries o en museus, sinó que llogarà estants a les fires de mostra i presentarà els seus productes. Es disfressarà de venedor o de comercial o de mànager, jugarà la bata blanca i jugarà el rol de totes aquestes. Aleshores, l'empresa Bomb Business és una empresa nascuda en el Bàltic, va començar un poble de pescadors pescant anxoves. Al principi venien les anxoves, però van descobrir que aixecant l'anxova produïen un tipus d'oli, no el de la colza, l'oli d'anxova, que era boníssim per un determinat tipus de maquinària. Aleshores, aquesta maquinària propicia la revolució industrial en aquest lloc i a poc es va expandint fins al cap d'un segle convertir-se en una veritable multinacional de l'oli d'anxova. En les exposicions que fan, en els estants, veiem des de la publicitat antiga, que la publicitat que va evolucionant, repeteixo, respecte a l'època, fins a arribar a algunes imatges publicitàries, en algun cas vistoses, exhibidores, passem als anys 60, sempre amb màquines absolutament disfuncionals que no serveixen per res i que a més de cada màquina editen uns folletos que reparteixen els visitants i que expliquen que aquestes màquines disfuncionals, en la mesura en què no fan res, activen la productivitat dels operaris. Diferents anuncis. I com veieu s'ho passen molt bé. I a més allà venen l'oli d'anxova per si algú vol provar. Suposo que l'OMS no hi tindria res a dir. També fan pasta d'anxova, fan tota mena de productes i quan fan inauguracions no cal dir que els canapés són de pasta d'anxova. I com que l'empresa s'expandeix, han comprat terrenys a França i a més fan el Chateau Bomb, que és un chardonnay absolutament delirant pels que sigueu de gustos així, que us interessi l'enologia. O han començat a sponsoritzar una escuderia de Fórmula 1, editen el seu house organ amb totes les notícies de l'empresa, alguns dels fullets que fan per les seves maquinàries, que si els llegiu, és a dir, realment és una crítica despiadada de tot el que acostumem a veure del món del consum, del capitalisme, etc., d'aquest tipus de mercaderies comercials. I algunes de les imatges de les instal·lacions que fan, pensant, per exemple, això era una exposició que commemorava els 100 primers anys d'existència de l'empresa. Molt bé, uns altres autors. És un grup de 3 anglesos que es diuen Santos i Lauro, Robert Gleisner i Rob Steve, que creen països inexistents, però no es limiten a imaginar-los, sinó que publiquen les guies turístiques per si els voleu visitar. I aquestes guies turístiques, evidentment, imiten a fil per randa les guies populars que trobeu en els aeroports. I els llibres aquests es venen... Perdó? El Lonely Planet. Exacte. Aleshores, els llibres aquests ens donen totes les dades necessàries i imprescindibles per si voleu visitar aquest tipus de països. És a dir, des d'un vocabulari bàsic de l'idioma, les zones, les comarques, quins són els llocs turístics que cal visitar, la bandera, l'himne. No puc entretenir-me, però qui vulgui buscar més informació, busqueu Molvània a internet, a Google,
i us sortirà perquè és molt divertit. Fan, per exemple, cada any es presenten al Festival de l'Eurovisió, evidentment els rebutgen, però la cançó, els discursos del primer ministre, etc., el llenguatge, que tot està ple de gags intel·ligents, molt fins, que en aquest cas és un país suposadament de l'antiga Europa de l'Est, postcomunista, i aleshores hi ha tota una espècie d'ironia crítica. Per exemple, l'himne nacional, la lletra, que és absolutament delirant, esperpèntica. Fotografies, per exemple, la de baix, les grans llanures, últimament declarat per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat pel seu estatus de lloc de monotonia significada. Tot està ple no fos cas que li perdessin. Aquest és el cantant d'una de les edicions d'un dels festivals de fa 2 anys, em sembla. El segon país que han fet, en aquest cas un país asiàtic, i això ha tingut tant èxit, han esgotat tantes edicions de llibres que fins i tot una editorial com Lovely Planet s'ha atrevit a fer un llibre semblant també d'un país inexistent. Cal dir que una vegada, estant jo de professor convidat en una universitat americana de prestigi, doncs em vaig proposar fer una performance que era anunciar la conferència del ministre de Cultura a Moldània i l'auditori estava ple. Ningú es va preocupar de mirar, per veure on estava Moldània. L'auditori estava ple. I el senyor aquest va venir, va voler fumar un puro, estava prohibit a la universitat, el van expulsar i la gent dient que el deixin fumar.